Després de la pandèmia, nosaltres ens preocupava molt la situació que s'havia generat amb les persones joves, amb persones adultes. Ha sigut una situació molt estressant, molt difícil per a moltes famílies. I per tant, era evident que teníem que d'alguna manera abordar les conseqüències per la salut mental que podia tenir a nivell comunitari, a nivell de la ciutat. I això és el que hem estat treballant. Ja fa temps que, de la manera de treballar que té Viladecans, amb el Viladecans em cuida, que suposa treballar molt en xarxa, és a dir, no només l'Ajuntament, sinó col·laborar amb associacions, col·laborar amb persones que poden ajudar-nos a solucionar els problemes, i per altra part també intentar donar suport a les associacions, a la gent que treballa amb joves, a la gent que treballa amb famílies, per poder també abordar aquesta situació de la salut mental. Doncs aquesta taula precisament és part de la filosofia de Viladecans en Cuida, és a dir, tenim un tema, en aquest cas és la salut mental, no? Llavors ens apleguem tots els professionals del territori, de les diferents administracions, i treballem conjuntament per tal de fer prevenció, assistir al tema i donar-li una dimensió que crec que és l'adient, no? Llavors, bueno, pues, aquesta filosofia l'hem de replicar a moltes més espais. Són fonamentals en el treball comunitari i és una de les eines que tenim per poder desenvolupar polítiques locals en salut mental. Com ja sabeu, la salut mental és una de les línies prioritàries del Pla de Salut de Catalunya de 2021-2025. Doncs la iniciativa que hem fet promogut des de l'Ajuntament de Viladecans és superimportant per nosaltres, primer per poder fer xarxa amb altres associacions i entitats del municipi i conèixer també com estan treballant, què estan treballant, no? I compartir recursos, perquè al final estem en un moment en què estem molt saturats per el que estem fent i cal fer més xarxa que mai per poder derivar més enllà del que nosaltres fem, que és la part d'intervenció psicològica, no? Amb altres col·lectius o amb altres entitats i treballar amb... Bueno, fent créixer el teixit associatiu d'aquest municipi.